Hola, doncs podríem intentar ampliar el vídeo anterior de com crear l'esquelet o l'estructura d'un document en Google Docs, afegint-hi operacions que poden ajudar-nos a decorar o a millorar molt el nostre document, com ara, per exemple, canviar tipus de lletres, o inserir imatges, o llistes, o taules per ordenar la informació. Vinga, anem pas a pas. Per exemple, anem a veure el primer dels capítols, la descripció general del projecte, en el que tinc posat un text que no diu res, és un text en llatí, simplement és un text per que estigui aquí posat i prou. Veiem que si ens posem aquí en el text, veiem que és un text normal, que és de tipus de lletra Arial i una mida de 10,5. Doncs anem a fer un canvi. Per exemple, selecciono tot aquest text i li poso tipus de lletra, no ho sé, podem triar-ne una, aquesta verdana que és també bastant famosa, no? Doncs ja hem canviat un paràgraf, però hem canviat un paràgraf, no hem canviat tot el tipus o tota l'escriptura que la tenim categoritzada com a text normal. No ho hem fet, només hem canviat un paràgraf. Clar, la resta de paràgrafs continuen sent com eren. Llavors, què puc fer? Doncs podria seleccionar aquesta part, que l'he canviat a verdana, 10,5, puc posar verdana 9, per exemple, que és més o menys semblant a la que tenia, o verdana, no sé, 10, aviam, una mida que m'agradi, molt bé. Podríem posar, per exemple, aquí una separació d'1,5 entre cada línia, i així, a l'haver una mica més de separació, és més agradable la lectura. Doncs suposem que vull això, una verdana 10 i amb separació d'1,5. Doncs si vinc aquí a text normal, hi ha un triangle que me diu aplica text normal o bé actualitza el text normal perquè coincideixi. Doncs és el que jo vull fer, actualitzar el text normal perquè coincideixi amb això. En el moment que jo faig un clic aquí, ara text normal en aquest document serà verdana, mida 10 i separació d'1,5. I tots els textos que jo tenia catalogats, categoritzats com a text normal, passen a ser verdana, veieu? Molt pràctic, sí? Molt. Si no recordo malament, el primer índex que jo tenia aquí escrit també era text normal, també ho ha fet. El que passa és que el tenia centrat, això ho ha mantingut, i ho tenia en negreta, això ho ha mantingut. Puc treure alguns espais perquè ara queda una mica com massa separació. Doncs, fantàstic, ja ho tinc. Molt bé. Què més podem fer-ho? També podem fer-ho amb els títols, això, de la mateixa manera. Per exemple, si jo me poso aquí i això estic al títol 1 i està com a verdana 20, podria canviar aquest tipus de lletra a una altra cosa. Per exemple, això no m'agradarà, segur que no m'agradarà. Aviam, Pacífico, tot això, Pacífico. Podria fer-ho, això? Ara només he canviat el primer dels títols, però no he fet el canvi a totes les categories, perdó, al títol 1 categoritzat com a tal. Doncs vinc aquí, selecciono això, títol 1, i dic actualitza títol 1 perquè coincideixi. I un cop fet això, tots els títols 1 han canviat. Sí? Interessant. D'aquesta manera puc decorar el meu gust ràpidament i sortir de lo que és l'estil per defecte del programa. Què podem fer més? Podem inserir imatges. Veiem la portada, que aquí, en aquesta portada, aquí falta un punt, en aquesta portada era una mica sosa, no? Mirem 100%, si ho posem això al 50% per veure tota la pàgina, doncs és una mica pobra, no? Podem inserir una imatge. I com que és per fer malabares, doncs per què no venim a fer una búsqueda en Google sobre pilotes de malabares? I surten aquestes imatges. I les nostres pilotes són d'aquest estil. També hauríem de tenir nosaltres les nostres pròpies fotografies fetes del projecte, no? I podríem arrossegar-les d'allà. Però ara, de moment, com que no en tinc cap aquí posades, doncs vaig a buscar-ne una d'un blog. També hauríem de mirar si les fotografies tenen drets d'autor i només escollir aquelles que són de lliure ús, no? Però ara, de moment, anem ràpid a ensenyar-vos com s'insereix una imatge. Doncs aquí tenim ja una imatge que ens està dient que és d'una mida de 1200 per 630 píxels. Molt bé.
Doncs què puc fer? Doncs amb el botó dret puc copiar la imatge. És una opció. També puc copiar l'adreça de la imatge. És una altra opció. Per exemple, anem a provar aquesta. Copio l'adreça de la imatge. I venim aquí, a la nostra memòria, tècnica, i venim a inserir, imatge per URL. Posem l'adreça que acabem de buscar. Ja. Claro. Hem de fer primer clic. Sí, és cert. Hem de fer primer clic i buscar la imatge, que és aquesta. Aquí sí. Copiem l'adreça i la posem aquí. Traiem això, ens hem equivocat, i aquí està, la imatge. I ens l'està posant. Com que és una imatge una mica grossa per lo que és la mida de la pantalla, o de la pàgina, la podem fer més petita, la podem centrar, i de pas aquest text també, a mi personalment no m'acaba d'agradar massa. Podem posar alineat a la dreta i una mica més petit. Podem posar de mida 24, per exemple. I això, aquest text, que era el títol, podem fer que sempre el títol sigui així. Doncs aquesta imatge que acabem de posar aquí, podem fer-hi coses com posar-li un límit exterior, per exemple, d'un punt. S'ha posat un límit exterior. Podríem fer que la línia fos discontínua. No es veu massa, perquè estem molt lluny. Si ara ens posem a un 150%, veurem que la línia és discontínua. Podem fer línia contínua, podem fer 2 punts, i li podem posar un color, per exemple, no sé, vermell. Sí? I ara ens posem al 100% per acabar-la de veure. Clar, com que aquesta fotografia l'hem extreta d'una pàgina web, doncs estaria molt bé que poséssim l'enllaç de la pàgina web. És aquest d'aquí. Molt bé. Venim aquí. I aquí, per exemple, aquí a sota, podríem posar-ho això. Tot això es pot fer molt més bé, molt més maco. Però aquí podem posar això. Font. Doncs ja està. Ja sabem com inserir una imatge des d'una pàgina web. D'una de les maneres, perquè hi ha diverses. Podríem inserir una imatge des del nostre ordinador. I com ho faríem això? Doncs anem a fer la prova. Anem a inserir una imatge des del nostre ordinador. Insereix, imatge, penja des de l'ordinador. Doncs ens obriria una finestra on podríem buscar imatges i, per exemple, l'institut, el logo de l'institut, doncs podríem penjar-lo d'aquesta manera. Fem més petit, perquè si no és molt gros. Està aquí, al damunt. Són maneres de penjar imatges. Una altra manera seria si la tenim en el nostre Drive. Suposem que hem fet una fotografia amb el Chromebook i no només la tenim en el Chromebook, sinó que decidim posar-la en el nostre Drive, en la nostra carpeta de tecnologia. Per exemple, aquí, en la nostra carpeta de tecnologia, aquí hauria d'haver una carpeta pel projecte que estem fent, encara això no ho hem fet, i a dintre d'aquesta carpeta, per aquest projecte, tots els documents que utilitzem. Doncs les nostres fotografies estarien aquí. Doncs llavors podríem estirar aquestes fotografies des del Drive, fent insereix des del Drive. Sí? Doncs no està gens malament, Hem vist força coses. Veureu més en un altre vídeo.